no són ni abstractes ni figuratius del tot. Hi ha unes suggerències i cadascú pot veure coses. Llavors, per què jo he triat aquesta manera de pintar? Perquè el figuratiu se'm feia avorrit, perquè és simplement copiar. Copiar, posar-te unes coses i copiar-les. I això arriba un moment que per un pintor te canses. Ara, un altre buquet de flors, o un altre bodegó, un altre no sé què. I es fa com a cansat. I llavors vaig voler passar a l'abstracte, i a l'abstracte tampoc em va acabar de... perquè l'abstracte és molt dur, és molt planer, i jo m'agrada posar-hi ambients en els quadres, i posar-los un sentiment, i que la gent hi vegi coses, i que s'hi trobi amb aquest quadre. Llavors, veus, ja comencem amb aquest, que aquest és una terra. Mira, Hola. No és la rosa, Aquest no és la rosa, No. Diria jo. No. Perdó. No. Ja no vaig esperant a una rosa, que dius... No passa res. Llavors això, si us hi fixeu, és com una espècie de paisatge. Un cel, una terra, una aigua, i és un paisatge que és alegre, trist, és un paisatge, diguéssim, com a molt somiat. I jo, per mi, jo el que volia expressar amb aquest quadre és una terra a la que m'agradaria arribar-hi, una terra negra, vull dir, per conèixer-la, per aprendre, per viure-hi neta, sense fer malbé, sense casa, sense civilització, com un paradís. I bueno, vaig... Llavors la segona part és la tècnica. Vull dir, com pinto jo això? Com ho pinto? Què faig? Llavors jo aprofito totes les tècniques que es coneixen. Vull dir, no em tallo. Vull dir, no sé si hi ha algun pintor aquí o pintora. Jo. Va, d'acord. Però jo pinto bàsicament pastel. Bueno, no importa. No, ho dic per això. No importa. Els crítics a mi em diuen, bueno, però és que tu, perquè hi ha el painting aquell, les esquitxades, hi ha pintors que pinten fent esquitxos, els moderns, n'hi ha que fan només planer, sobres de colors, trossos de color, o fan una cosa molt geomètrica, i jo, quan vull expressar alguna cosa, hi fico el que sigui. Vull dir, si m'interessa fer una línia geomètrica, li poso. Si vull fer un collage, li poso. Que no li vull fer, doncs no li poso. Però jo aprofito tot el que hi ha al mercat, com si diguéssim. És un llenguatge fet d'altres llenguatges, el meu. D'acord? I a vegades m'ho critiquen, això, però a mi se me'n refuma. Jo soc la pintora... Pots dir el que vulgui. Jo soc la pintora, jo soc lliure, jo vull expressar unes coses i les faig. Llavors aquest petit, en vez de ser una terra, és un mar. Llavors hi ha una platja, o sigui, es poden reconèixer les coses de les mines, perquè hi ha una platja, hi ha un mar, hi ha un horitzó, que pot ser una costa, i un mar. Hi ha un ambient molt apacible, molt agradable. Jo sempre procuro que la gent que tingui un quadre meu, aquest quadre li serveixi per relaxar-se, que no l'inquieti, vull dir, que sigui una cosa que té a la paret que s'ho mira i li és plaer, li arriba un plaer d'aquest quadre. Llavors ens n'anem a les teles, que aquí canviem d'història. Jo no sé si les deixaria pel final, les teles, perquè canvia la cosa. Però no, també està bé explicat. Perquè, aviam, segons
el que hi ha, el paper, el cartró, la tela, la fusta, la paret. Vull dir, un pintor a vegades li imposa, perquè si te demanen que pintis un mural, has de pintar sobre la paret. Jo he triat aquestes lunetes perquè són més suaus, més dolces que un quadre. Un quadre és com molt estructurat i la luneta corre l'aire aquí. És molt més suau el suport. I al ser més suau el suport, també el que hi pintes a sobre és diferent. T'inspira una altra cosa. Llavors aquestes tres lunetes són bosc. És un bosc, diu-ne, no? O tres maneres, o tres trossos d'aquest bosc imaginat. Són molt romàntiques perquè els personatges són com faunes, fades. Allà hi ha dos personatges que estan tocant els instruments junts, segueixen una melodia. Aquí no, aquí hi ha com una fada que està en una espècie de vida. Allà una altra, com a dir, la nena que està tocant el violí. I són personatges bucòlics, alegres, feliços, lluny d'aquestes desgràcies que ens estan passant una mica a tots. Llavors penso que el qui té una cosa així a casa seva és un descans. Vull dir, arribes a casa amb tots aquells problemes i et trobes això a la paret, respires, per almenys jo. No tenim la sensació de finestra a Exacte, l'exterior. una finestra, una cosa, un món imaginari que tu t'hi pots perdre. És molt oriental el concepte. Llavors hi ha les teles aquelles, que això és una altra història, perquè això són teles pintades, que jo les vaig fer per decorar, simplement. Llavors què passa? Que aquí són com a... Es poden retallar, es poden tallar, es poden posar en una taula, es pot fer un camí de taula, es pot posar davant d'una finestra d'aquelles que hi ha a vegades amb una escala o en un lloc i tapar una mica massa el sol que entra. Es poden confeccionar, tallar, això ja és diferent, és com un exercici plàstic, però que no hi ha un argument a cap d'elles. Simplement és la plàstica. I la plàstica que la pots... Per separat, per exemple, aquella és molt suau i molt dolça i molt bonica. Aquesta és més punyent. Això depèn de cadascú, diguéssim, que digués, bueno, això m'aniria bé per tapar això altre, o per fer una funda, inclús. Això és una cosa a part. Llavors hi ha el quadre aquest del fons, que tornem una mica en el primer. Mireu-s'ho bé, tranquil·lament. Si veieu, es diu Terra Llunyana, o molt llunyana, no me'n recordo exacte, però és el mateix. Torna a ser una terra imaginada, somiada, una terra ignorada, com un altre paradís perdut, perquè hi ha un cel una mica amenaçador, però això són com unes catarates, podrien ser, que no ho són, però te podria donar aquesta cosa de paret, però que hi ha aigua a sobre i que aquesta aigua va a parar amb un llac. I bueno, són aquelles pel·lis que veus que a vegades hi ha una parelleta que es fica en un llac, en una selva ignorada i que és un lloc paradisíac. A darrere hi ha posat ciutat, per això, no? Què? A darrere no hi ha edificis? Podries imaginar-los, però és com una llum, com una ciutat molt lluny, molt lluny. I llavors tornem als de la tècnica, que a sota aquests quadrats, si veieu, són puntites antigues. Són puntes antigues. Allà també. Sempre que jo poso puntes en els quadres és
perquè les puntes tothom té un record, una nostàlgia de l'àvia, de la tieta, d'algú entranyable que ja potser ja es mort. I sempre que veus allò és una tendresa, és un punt de tendresa. Llavors, jo quan hi afegeixo puntes en els quadres és precisament per buscar aquesta sensació de que potser aquesta muralla seria molt dura i aquest cel és gris, que potser amenaça pluja, però llavors a terra, a prop de l'aigua, hi ha aquests trossets de puntes que això te dona com una cosa dolça i agradable de ser-hi i nostàlgic. O sigui, jo sempre he buscat que aquell quadre sigui plaer per al que el mira. O sigui, que no sigui una cosa inquietant de fer patir, perquè a vegades la gent pinta coses perquè, com estem en aquest món tan complicat, hi ha quadres que són terribles. Jo me'ls miro i dic, ui, mare meva, que lleig i horrible, i que per molt ben pintats que estiguin, a mi trobo que no és el camí. No és el camí ha de ser, si tu vols, per denunciar, però per denunciar un quadre ha de ser bonic, amb una paraula, perquè tu el poses en una paret, el poses a casa teva, i t'ha de fer bonica la casa. I a mi que no em vingui el cuento de decoració o no decoració, no. Un quadre és una cosa que està en una paret d'una casa. I llavors això ha de ser agradable i bonic. No una cosa que cada vegada que ho veus diguis, ui, mare meva. En un museu, doncs no ho sé, però a casa no. Llavors aquí hi ha aquest, la Cristina m'explica que és molt, que la gent hi veuen una espècie d'ulls i que és molt inquietant i no sé què. Vale, potser sí que de tots és el més inquietant, perquè és molt misteriós aquest quadre. És una illa, o sigui, tornem a lo de sempre. Hi ha una mica d'aigua aquí, hi ha una illa, però aquí hi ha molt marro en aquesta illa, perquè hi ha molts cignes i moltes coses. I al cel hi ha llum, però també hi ha moltes guixades, hi ha molta això, que la Cristina deia que la gent hi veia com uns ulls. No hi són els ulls, simplement són com uns núvols, com un negre al cel, que sempre és una tempesta, una amenaça, és una mica d'amenaça. Jo aquest quadre el vaig pintar perquè necessitava d'alguna manera expressar tot això, perquè jo també tinc conflictes i tinc coses, i això és una altra funció de l'art. L'art, a vegades, pel pintor li serveix per treure tot allò que té a dintre i posar-ho i treure-ho. Llavors, ara dieu, doncs ara es contradiu aquesta dona. No, no em contradic. És que són dues coses diferents. Hi ha rasgos de llum, de blancs, que dona la sensació de que sortirà i que hi ha no una és només la esperança, tempesta. oi? O sigui, hi ha un conflicte, hi ha problemes, hi ha hagut coses, però hi ha una esperança. Hi ha una llum i una esperança. I encara hi ha aquest puntet de la puntilla, veieu? Hi ha aquest puntet de la puntilla, com que diu, bueno, no tot és tan terrible, no tot, hi ha una mica d'estimació, d'amor, de... Això ho reflexa molt bé amb aquest aquí. Aquí estava amb un altre temperament, no? Sí. Es veu l'estat d'ànim que comenta. O sigui, he dit, ha de ser un quadre agradable a la vista, ha de ser complaent, ha de ser relaxant, però a vegades també va bé que el que pinta hi ha posat un drama o un conflicte en el que ho mira després, li serveix també li serveix, perquè està allà, i com està allà, ho pots contemplar. I si és buscar la bellesa i la plàstica,
és com una pel·lícula de por. Que dius, oi que por, però m'ha agradat. Mira, ara està la Rosa. Dius, he passat por, o he plorat, o ha sigut un drama, però que bé, que m'ho he passat. Bueno, doncs això és una miqueta el mateix. És un quadre que ja no és tot dolç, tot bonic i tot complet, però que també et serveix a tu. Ja he dit que era molt misteriós, i que l'art és molt difícil d'acabar-la d'escriure. Això cadascú ho ha d'anar veient. Llavors allà hi ha una altra loneta que aquesta loneta és diferent de les altres tres perquè és com una porta al Mediterrani, una porta al mar, i hi ha uns personatges al davant que estan parlant, que estan entre ells allà, davant de tot, i és simplement un ambient que jo vaig voler fer. No té... Les portes potser també les poses aquí. Això de l'arc, a mi m'agrada molt fer un arc, perquè l'arc és una porta cap endintre o cap en fora. Però normalment jo el que vull és que un quadre sigui una finestra. Que sigui una finestra per fugir. O sigui, jo estic aquí i estic avorrida i enfadada i no sé què, però miro allà i deixo la imaginació. Això és molt personal meu, vull dir, no tots els pintors han de fer el mateix. Vull dir, jo vull fer això. És la meva pintura i sóc jo. Però un altre pintor tindrà unes altres idees i buscarà unes altres coses interessants. Però a mi m'agrada això, m'agrada aquest punt en el targetó que us hem donat, hi ha una poesia, un poema que l'he escrit jo, i aquest poema us diu el que busco jo també. Llavors l'altre gran és una altra història. Fixeu-vos que la tècnica és similar a tots, tret de les lonetes que simplement són pintades amb acrílic. Aquest quadre també només és pintat, no hi ha ni enganxat res, simplement és la pintura i el que expressa. No hi ha un arc, però hi ha un fondo amb llum. I com el marc del quadre també retalla com una porta. A més, el títol està en castellà, es diu Tras la puerta, que seria on està el primer personatge davant aquest de l'esquerra, que és un personatge, diguéssim, femení, encara que no ningú diu, oi? I una sombra d'un personatge masculí, un personatge que marxa, i l'altre que se'l mira des d'aquesta banda de la porta. Llavors això suggereix una història, diguéssim, una història entre una dona i un home. Aquest home marxa, aquesta dona es queda, però sense trencaments ni sofriments, com a molt acceptat, el que sigui com és. Per seria el color lila o violeta? El color lila és un punt de tristesa, allò que dèiem, dels colors, un punt de tristesa, perquè clar, si és algú que marxa, que estimes, hi ha un punt de tristesa. I els vermells, el vermell sempre és passió o ràbia, o sigui, és ambigu el vermell, depèn del context que hi ha al redador o el que acompanya el color vermell que és, i aquí poden ser les dues coses, vull dir, perquè no hi ha d'haver també ràbia aguantada, oi? O reprimida, de dir, quan no t'ha sortit malament, doncs hi ha amor, però també hi ha... També el color més clàssic de dalt i de lila
també podria suggerir que aquella persona senzillament s'ha mort i llavors és com la presència i la distància, no? També, perquè és No una mort trista, sinó una mort que diu, li ha arribat l'hora i ha marxat, llavors ja ha passat la porta, no? És que si una persona marxa i ha mort, és com una mort, no és com un trencament allò terrible. Si l'amor és el que domina, encara que aquella cosa es talli, canvi, i un marxa per una banda i l'altre es queda, és com una mort. Perquè hi ha una pau, és una acceptació. Dius, va, això s'ha acabat aquí. Te'l mires i dona tranquil·litat per això, eh? Aquí hi ha com molt més moviment, com més angoixa, més d'això, i aquí et dona una tranquil·litat, encara que sigui un acomiadament, una cosa distant. Tal qual, així és, així, tal qual. I llavors hi ha els altres dos petitons d'allà, que el primer és la primavera malmesa, que també seria... Clar, és que són els tres més tràgics, diguéssim. El de la illa, la primavera malmesa, que és una primavera que s'ha cremat, s'han cremat els arbres, està tot cremat. Vosaltres no sé si heu anat al bosc o a la muntanya quan s'ha cremat, tot el negre està per tot arreu. I eren coses que florien i sortien. I llavors, doncs aquest és una primavera malmesa, punt. És alguna cosa que anava bé i que hi havia molta esperança i molt d'allò i s'ha cremat. És el més tràgic de tot, dels tres, diria. Encara que aquell altre és un retrat. Això fa gràcia, us cridarà l'atenció, perquè jo he jugat, com el que és pintor o el que és artista, ha de ser lliure a expressar-se i a expressar el que vulgui. Vull dir, el que li interessi, el que tingui necessitat i el que cregui convenient. Llavors, a mi m'ha agradat, al llarg dels anys, m'ha agradat de tant en quant, en plan abstracte, fer un retrat. Fer el retrat d'un amic, d'una amiga, d'una persona coneguda, una persona una mica odiada inclús. Jo he fet un retrat d'aquella persona. Llavors aquest quadre és el retrat d'una amiga meva, que no és aquella cara, que hi ha allà, que hi ha una cara d'una àrab. I es diu Bella Dama. I és una amiga molt controvertida, perquè per una banda és amiga, però per l'altra hem tingut els mals i els menys, i té un caràcter molt especial. I bueno, vaig jugar jo amb això, vull dir, vaig jugar imaginant com seria ella amb un quadre. Llavors té aquesta part de... Aviam, hi ha molta confusió aquí. Hi ha una flor, una espècie de flors, però són negres. Vull dir, hi ha unes notícies però que són una mica caòtiques també. Hi ha un fons que també és caòtic, vull dir, no està clar el que enteneu. No és una persona serena com podria ser aquell quadre. I llavors hi ha aquest cel vermell i està ennuvolat. O sigui, com és aquesta persona? Com és? És una persona que té problemes, però va, tira endavant. Vull dir, hi ha una certa bellesa també. Vull dir, no és lleig aquest quadre, a mi m'agrada, jo el trobo maco, però està aquí, hi hauria molt que arreglar i molt que netejar i molt que posar a puesto, com moltes persones. Hi ha moltes persones que tenen aquests problemes, que tenen coses que s'han d'arreglar. Però si arribes a gran, jo dic que és una amiga, el qual vol dir que és una persona d'una certa edat, i estàs amb aquest embolic mental, malament. I llavors la tècnica que li explicava la nena, doncs, mira, jo aquí necessitava posar-hi aquests diaris i necessitava posar-hi, això és carborudo, això no és sorra, és pols de metàl·lic.
I bueno, doncs, llavors jo utilitzo la tècnica que m'interessa per expressar el que vull. No em tallo gens ni gota. I en aquell no, perquè aquell tot era suau, llavors amb la pintura en tenia prou. Les lonetes 3/4 del mateix. Oi? És curiós perquè quan has dit un retrat, el primer que m'ha vingut a la imaginació, un retrat d'aspecte figuratiu. I en canvi és el retrat d'una personalitat, evidentment. Sí. És dir, jo tinc unes amigues que hem anat a l'Ateneu a aprendre a escriure i van fer aquest joc. Un dia a classe, com elles sabien que jo era pintora, em van demanar... No, jo els hi vaig fer la broma. Els hi vaig dir, perquè tu ets de color vermell i tu ets de color groc, o a tu et domina el color tal. I això és veritat, i això és un joc que es pot fer. Vull dir, i elles em deien, i tu de quin color ets tu? Em deien a mi. I clar, jo de quin color soc? Perquè jo soc un negre. L'arc de Sant Martí, això és tots els colors. Però no tot el rato soc de tot. Jo, el negre m'ha dominat molt a la vida. Però vull dir que és molt divertit. I això, si ets pintora o dibuixant, i dius, ara vaig a fer la mama, però si de quin color és la mama? O de quin color la veig? I és molt maco. Vull dir, és tot un món el pintar. Rosa? És que la Rosa, que esperava la Rosa, és pintora. És que m'he perdut per aquí, no sabia el que ve. Jo passava per aquí davant i després a buscar-me més avall. La Rosa, jo he tingut una època que feia uns pèls, feia estomillos, feia grans quadres, ella, de cabots, com es diu allò? Sí, estomillos o visos, se'n diuen, amb les panelles, peces mecàniques. Feia el gran quadre i tot negre, a més. Oi? Sí, tots visos i jo creixent. Sí, negres. O sigui que cada pintor triem una mica les nostres expressions. Hi ha ocasions en què en lloc de pintar, que sense en aquell moment pintes el que t'agradaria sentir? Clar. Perquè potser, per exemple, tu estàs neguitosa però voldries pau i pintes una cosa amb pau. És que, què et creus? En l'estudi, quants quadres creus que ja han començat alhora? Molts. Entens? I molts no s'acaben, sempre li vas donar un retoc. Sí, alguns els has de posar contra la paret i dir, ara et deixo i ja me'l miraré més endavant. Aquí no sé si n'hi ha cap, però hi ha quadres que jo darrere poso quan els vaig començar, oi? I si els he deixat, llavors quan els acabo, han passat 2 o 3 anys. És fort, això, no és així. Recorda el sentiment recorda el sentiment de cada moment, suposo, per repintar un o l'altre. Depèn, és que a vegades vols expressar una cosa i no te surt, simplement no et surt. I veus el quadre que dius, sí, però no. I llavors el millor és oblidar-te d'aquell quadre. I al cap d'una temporada te'l mires i dius, ai sí, ara ja sé el que és de fer. Saps? Sí. És molt bonic això de poder fer coses, molt maco. Jo no sé vosaltres, però escriure, música, pintar, qualsevol hobby que tingueu. Suposo que fent figuratiu és més fàcil, ara vaig a pintar la cadira i però si tries la cadira per alguna cosa és. No, o un model o el que sigui. Ja que estem aquí parlant d'això, parlem-ho. Perquè què passa amb el figuratiu? Jo he dit, me'n vaig cansar perquè era copiar. No és veritat. Era una veritat no era explicada, la veritat aquesta. Perquè quan tu tries, si tries una cadira no és com triar un buquet de flors. Ja estàs fent una cadira. I si tries la cadira és perquè la cadira et diu alguna cosa. Descansar. Potser, sí, això ho diria un psicoanalista. O potser te sentes per mirar la perspectiva i hi ha gent que se sent contenta. No, estàs cansat o... Clar, depèn. Mira, ara us vaig a dir,
cosa que no sé si la tindria que dir, però bueno. Vosaltres heu anat al carrer Aragó a Barcelona a la Fundació Tàpies? No la coneixeu? Sí. No, per fora sí. Però per fora. Per fora sí. Per fora, jo parlo de fora. A fora el Tàpies va posar un núvol, i va posar una cadira. I va posar una cadira, l'heu vista la cadira, la recordeu? Sí. Val? Doncs cadascú ho interpreti com vulgui, però què fa aquella cadira dalt dels núvols? També et diria una cosa, a vegades un pinta sense motivació. Però també surt. En aquell moment tu tens la sensació de que has de pintar Sí, i t'hi poses. Sí. I potser se't passen hores i hores i hores. sí. I llavors et surt una cosa molt diferent de la que tu en aquell moment estàs sentint. I dius, doncs bueno, m'agrada, no m'agrada, o ho deixo. O sigui que, esclar, interpretacions psicològiques n'hi ha tantes. No, però és perquè l'inconscient treballa per tu. Esclar. I llavors tu tenies unes idees o uns tarannàs en aquell moment, però el teu inconscient és com els somnis, vull dir. El teu inconscient ha fet la seva i ha anat per davant teu. Quan pintes o quan que fiques molt en una tasca, en una cosa, penseu que hasta quan... Sempre va per davant. Sempre va per davant. Quan us aixequeu al matí i us vestiu, què et creus? Sempre va per... Per què un dia m'agrada el negre i un altre dia hi veus aquelles senyores que passen pel carrer que van de rosa i estan gordes com jo que sé i van amb uns pantalons rosa apretats? Què vol dir això? Vull dir, no és l'estètica el que mana allà, és una altra cosa, és una necessitat, és un... De sentir-se estimada. És una cosa. Quan triem i només vestint, com ens pentinem, vull dir, tot. I penseu, això és un altre camp, però l'inconscient mana que no us ho podeu ni pensar el que mana. I s'ha d'anar molt en compte, però quan pintes, doncs deixa anar l'inconscient. Clar, moltes vegades a mi m'ha passat que no tinc motivació, però dic, sí, haig d'agafar els colors. Exacte. Jo pinto un pastel i amb el pastel em sento identificada totalment, perquè poso els meus dits, Exacte. toco aquell color. Per exemple, a mi m'agrada molt el cobalto. Sí. Molt. I quan agafo el cobalto, doncs sento sensacions. Estic molt agradable i faig coses maques amb el cobalto. Per això dic que a vegades no tens motivació, però ho fas. No, i és que jo als meus alumnes, quan donava classes, els deia, escolta, sou dueños vosaltres del que feu. Agafeu el paper i no tingueu por, si no surt bé el trenques. Però tu fica-hi allà en el paper el que vulguis, no passa res, no tinguis por equivocar-te.